basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potxoki garriak jaten, eta etengabe abesten. Garrapa ditut potxokiak! Garrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten den azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herrizka, eta lasai bizi gara. Gure janari potxoki garriak jaten, gu gauta eguna beste. Potxokiak. Els barrufets, on s'han ficat? Han desaparegut? No ho puc suportar més. Ja en tinc prou, Israel. No vull tornar mai més a perseguir els barrufets per acabar perdent-los. D'ara endavant, els liquidaré d'un en un de seguida que els capturi. I aquesta poció m'hi ajudarà. Saps, Israel? Aviat aquest bosc serà ple de barrufets de pedra. Àvia Miner vol un munt d'herbes d'aquestes per la sopa. Sí, espero que valgui la pena. N'has trobat, tu, gandul? No, explorador. Vaig a veure si en trobo per allà. N'has trobat, gandul? Ara n'estic buscant, barrufeta, però és molt difícil. Escolta, Israel, ronquen. És una d'aquestes puces blaves fastigoses. Què? En Gargamel! Ets molt viu, petit barrufet. Auxili, auxili! Auxili! Ja et pots esgargamellar tant com vulguis, tros de miserable. No et servirà de res. Cuc repugnarà-hi! Agafa'l, Israel, agafa'l! On s'ha ficat? On s'ha ficat? No pot ser gaire lluny, aquest llimac blavós. Segur que el trobarem. Surt, surt, siguis on siguis. Com sents? Tros de bèstia miserable, et convertiré en sopa de farigola. Ai, ostres, no! En Gargamel! L'Israel! S'han convertit en pedra! A poc, això és massa! Barrufets! Veniu de pressa! En Gargamel i l'Israel s'han convertit en pedra! En pedra? Seguiu-me i ho veureu! Vinga! Vinga, poca traça, anem, afanya't! Vinga, poca traça, no és el moment de fer el préssec. En Gargamel s'ha convertit en pedra! En Gargamel s'ha convertit en pedra! No hi veig la gràcia, jo, en tot això. En Gargamel s'ha convertit en pedra! Què passa aquí? Li aniré a donar un cop d'ull. No m'ho puc creure, tot això. Això sí que té gràcia. És la imatge més barrofantàstica que he vist mai. Bé, la segona més barrofantàstica. L'últim que arribi dalt de tot del pic Gargamel és un barrufet ximple. Has tingut sort que t'hagi passat això, Gargamel, perquè et volia fer el clàssic 1, 2, som-hi, 1, 2... Oi! Una bona lliçó, forçut, esplèndida! La, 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 la. Com va, pintor? Se'm
sera la meva obra mestra, segur. Obra mestra? Sisplau, barrufets. Sisplau. Sisplau. Hola, gran barrufet. En Gargamel ens ha volgut convertir en pedra, però no li hem I s'ha deixat. tirat la poció per sobre. Quines ganes de conèixer que més en barrufets. Sisplau, barrufeu un moment, barrufets. En Gargamel s'ho ha fet ell, això? Ell sol? Sí. Veniu a mi, barrufets. On anem, gran barrufet? A casa d'en Gargamel. A casa d'en Gargamel. A buscar l'antídot. A buscar l'antídot. Per què, gran barrufet? Però és que en Gargamel ens vol destruir. Mireu, barrufets, si no ajudem en Gargamel i l'Israel com sigui, és que no som pas millors que ells. Aquesta és la fórmula que farà que en Gargamel torni a ser com abans, un dolent i un podrit. Però falta un tros de la pàgina. Hi ha un ingredient que no sabem. Vaja, això vol dir que no hi podem fer res, gran barrufet. Un moment. Ens hem de portar com barrufets Però, honorables. gran barrufet, en Gargamel i l'Arrel són els nostres enemics. Explorador, no ens els hem d'estimar, però sí que els hem de salvar. Algun dia ho entendreu. Vinga, som-hi, barrufets. Potser podrem trobar l'ingredient que falta en un dels meus llibres. Porto els llibres que quedaven a la biblioteca, gran barrufet. Posa'ls aquí, poca traça. Perdó, em sap greu, gran barrufet. Mira d'anar amb més de compte. Ho sents, poca traça? Sí, gran barrufet. Espero que l'antídot surti en algun d'aquests llibres. Què pintes, pintor? És la meva obra d'art més important, inventor. Aviam... No veig res, jo. És que estic deprimit perquè el gran barrufet vol salvar en Gargamel. No em ve la inspiració. Inspiració? És terrible, és barrufadament terrible! Ei, bromista, això no fa gràcia? I ja no fa gràcia res. Em pensava que finalment ens havíem desempallegat d'en Gargamel, però resulta que el gran barrufet el vol fer tornar. No pateixis, bromista, tinc una bona idea. L'inventor està fent una imitació d'en Gargamel. I per què la volem? Estic content que no hi sigui en Gargamel. Això recordarà al gran barrufet tots els maldecaps que en Gargamel ens donava a tots nosaltres. Sí, i llavors segurament deixarà estar això de l'antídot. Perfecte, i s'haurà acabat en Gargamel. Vinga, explorador, no siguis tan dolent. Ara em fa llàstima en Gargamel, encara que fos malvat i dolent. De debò, digue'm una cosa bona d'en Gargamel. Doncs era... no ho sé ara. Ho veus? Era un miserable integral. Ja està enllestit. Barrufets fastigosos, miserables, repugnants. Us agafaré encara que sigui l'últim que faci. No, deixa'ns estar, bruixot malvat. Us agafaré, no us escapareu. Ai! Vaja, hi ha alguna cosa que no ruïna. Atura l'inventor, vinga, apaga'l! No puc, se n'han callat els controls. Ja la tinc. La fórmula amb l'ingredient que faltava. Espero que el gran barrufet trobi una cura pel Gargamel de debò ben aviat. No seria tan perillós. Potser tens raó, bromista. He trobat l'ingredient que faltava per l'antídot d'en Gargamel. L'herba raríssima Revivus animatius que només es troba als penya-segats que hi ha al final del bosc. Mentre vosaltres barrufeu aquest desastre, l'explorador me'n pot anar a buscar. M'estimaria més quedar-me a ajudar els altres, gran barrufet. Explorador, fes el favor d'anar-me a buscar l'herba. Sí, gran barrufet. És barrufadament ridícul, això. Ajuda en Gargamel després de totes les maleses que ens ha fet.
d'en Gargamel i l'Arrel i segurament me'n penediré tota la vida. Auxili! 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 És molt tard, gran Barrufet, però l'explorador es coneix el bosc molt bé. Tens raó, inventor, però estic amoïnat. És una tempesta horrorosa. Val més que l'anem a buscar. Auxili! Si no barrufo d'aquí aviat agafaré una barrufonia. Barrufem amunt, ja gairebé som dalt del penya-segat. Estic molt cansat. Sembla el final de l'explorador. Enyoraré molt els barrufets. Qui hi ha? Explorador, ets tu? Gran Barrufet! Ah, gràcies al Barrufet! Mai no us ho podré agrair prou, amics meus. No solament m'heu rescatat, sinó que m'heu ensenyat que la vida és preciosa. Fins i tot la d'en Gargamel. Teniu, Gran Barrufet, l'herba cuscal per acabar de fer l'antídot. Molt bé, explorador, molt bé. Ara podem tornar a la vida a l'Arrel i en Gargamel. Són allí, plomes! Volen picat! Bomba va! Vejam, on és Arrel? On és aquest barrufet miserable? La meva poció magnífica, malvada, cruel, maligna, com ho han fet? Els odio tots els poros blancs dels seus cossos petits, blaus i podrits. Són la cosa més insofrible, més fastigosa, més monstruosa, més... Bé, Gran Barrufet, sembla que les coses ja tornen a ser com sempre. Sí, explorador, em sembla que tot torna a estar al seu lloc. Però, no tinc cap... Ai! Què és això? Barrufet! Oh, és una fórmula pròpia. Me l'he inventat, gran Barrufet. Uns quants bitxos, pebrots picants, unes espècies molt fortes i una mica de... Ah!